A les presons hi ha 3 vegades més fumadors que entre la població general. Els departaments de Salut i de Justícia ara s'han proposat reduir aquesta taxa i a finals de mes volen posar en marxa una prova pilot a la presó de 4 Camins. Uno de los problemas es estar ya medio deshabituado, tener una discusión con cualquiera, que te lleven a celdas al especial y ya te subes otra vez por las paredes y ya un cigarro es una bassa d'aceite. És en Julio. Vol deixar de fumar perquè els metges li han dit que el tabac pot agreujar el seu problema de cor. Diu, però, que fumar a la presó és l'única forma de controlar l'ansietat. El nou pla pilot antifum vol ajudar els interns a controlar-la a través de l'esport. Després de suar, després de cansar-te, després d'esgotar-te, doncs tu no tens ganes, no? Ni de fumar ni penses en aquest hàbit tòxic que tens. Literalmente ya la pago. No sabía lo que es deporte, no que sea así deporte. Hasta aquí llega al centro este. El pla ofereix cel·les sense fum, fer activitats com ioga o spinning i un seguiment mèdic als interns. Es fa un abandonament on es despedeixen del fet de fumar. Per altra banda, hi haurà un recolzament amb tractament farmacològic. Paquetes que consumes al mes i el que te gastes. El Daniel diu que si deixa de fumar pot estalviar 200 euros al mes. En un mes es que es una de ton piso. Segons un estudi del centre, més d'una tercera part dels interns vol deixar de fumar.